Aquí en aquesta programació especial de 15 hores de ràdio i castells des de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, i ara ho fem amb un convidat de luxe. Ell és en Joel Brugués, dels Xiquets de Reus, i també nutricionista. Benvingut i bon dia, Joel. Bon dia i moltes felicitats per aquests 15 anys. Moltes gràcies. Bé, fer castells sabem que és una activitat física intensa. Ho sabem tots i sovint parlem moltes vegades de tècnica, de força, d'assaig, i a vegades ens deixem, o no hem pensat mai, i això passa a tot arreu, d'un element a vegades clau, l'alimentació. Avui parlarem de com mengem els castellers, què ens ajuda, què no tant, i també d'algunes coses que ens cal posar sobre la taula i que cal parlar-les, i millor fer-ho amb un expert. Anem a parlar doncs de nutrició i castells. Sé que n'has parlat moltes vegades d'aquest tema i jo t'agraeixo profundament que hagis vingut avui aquí al matí a parlar-nos-en una mica més. Primer de tot, a mi m'agradaria començar pel que són una mica conceptes bàsics, no?, de la nutrició i els castells. Jo sé que això ho has fet moltes vegades, així que fes-nos, sisplau, aquesta introducció, i jo sobretot també per rebre una mica aquests símbols inicials de què és el que ens cal saber en aquests conceptes bàsics de nutrició i castells. Bé, ens cal saber moltes coses i moltes coses que fem malament sense voler. És a dir, l'esport, els castells i tot plegat, ens passa que ens preparem molt físicament, ens preparem molt psicològicament, ens cuidem molt, però descuidem moltíssim l'alimentació. I en els castells especialment, pels horaris que es fan, per les rutines, per tot això, ho fem generalment bastant malament. Però sí que és veritat que la gent cada cop hi presta més atenció, i s'ha vist clarament que quan més atenció hi prestes, més cuides la teva alimentació, millores el teu rendiment durant un assaig. I què passa? Que els castellers o castelleres que ho comencen a fer es senten més a gust i diuen, ostres, em val la pena fer aquest esforç, i per tant busquen aquestes recomanacions o busquen aquests canvis que poden tenir en el seu dia a dia per tal de millorar en l'alimentació i els castells. Recomanacions que us diria i que serveixen per tota la població, i sobretot jo sempre parlo de millorar el rendiment. Per mi l'alimentació dels castells no van relacionades amb els pesos dels castellers o castelleres, no van relacionades amb les mides, amb els cossos, ni res per l'estil. Jo sempre parlo del rendiment i què ens pot aportar i com podem millorar. Un casteller, des del meu punt de vista, una castellera pot millorar tècnicament en la seva posició, pot millorar psicològicament, i un punt que pot millorar molt és la seva condició física i el seu estat metabòlic en aquell moment. Què recomano jo sempre? Doncs que tractéssim els castells com una activitat física més. Què vol dir això? Doncs seguir cada dia unes pautes alimentàries molt simples i molt bàsiques. Recomanació 1. La Universitat d'Oxford fa molts anys va desenvolupar el que es diu el mètode del plat, que jo soc un gran defensor com a nutricionista, que és un concepte molt fàcil per alimentar-nos bé a tots els àpats. Agafem un plat normal i corrent i hem de ficar el 50% del plat, meitat del plat de verdures, una quarta part de proteïna i una quarta part de carbohidrats. Això en tots els àpats. Aquest mètode inclou qualsevol recepta, pràcticament, modificant, però t'inclou qualsevol recepta. A partir d'aquí, els estudiosos de l'esport, sobretot en ciclisme, es va estudiar molt, van adaptar aquest mètode del plat en funció de la càrrega o l'etapa que tenien els ciclistes, que és el mateix que podem fer nosaltres amb els assajos. Jo fa un parell d'anys vaig fer una mica d'estudi, una mica d'investigació, i vaig adaptar això als assajos. Un casteller o una castellera per mi té 3 moments, no? Durant la setmana, el dia a dia, el normal, que és aquest mètode del plat bàsic, i tens l'assaig fort, que per mi és el moment màxim de consum, que és el divendres, que és on també proves fas. Correcte. El dimecres o el dilluns o el dimarts, depèn de la colla, que és l'assaig fluix, diguem-ho així, que fem proves, i l'actuació. Per tant, què faríem? Abans d'un divendres, abans d'un assaig fort, que és molt de consum energètic, molta resistència, baixaríem una miqueta el percentatge de verdura i augmentaríem el percentatge de carbohidrats. Per què carbohidrats? Per omplir els nostres músculs de glicogen per poder rendir durant totes les proves, perquè al cap i a la fi un assaig pot durar moltes hores i que sempre rendim. En canvi, el dimarts, que és un assaig més suau, o el dia de l'actuació, fer una càrrega una miqueta menor. Què vull dir amb això? El divendres, en lloc d'un 50% de verdura, ficar un 50% de carbohidrat i un 25% de verdura, i en canvi els dimarts o abans de l'actuació, més o menys fer un 30-30-33. És a dir, 33% proteïna, 33% verdura, 33% carbohidrats. Si això m'ho dius en el dia a dia funciona? Sí, funciona en el dia a dia i ho podem adaptar, perquè això, el xulo que té el mètode del plat, que a mi m'agrada, és que tu tens més gana que jo tinc més gana que tu, si seguim les mateixes proporcions servirà igual. Un acotxador, una enxaneta, una dosos, també serveix el mètode del plat. Per una quinta, una sisena, un terç, per tots ens serveix. Només hem de modificar la mida del plat, però com que estem parlant de proporcions,
La gana no és un concepte, és a dir, ens hem de quedar tips, ens hem de quedar bé, però mantenir aquestes proporcions. Aquest mètode serviria també per diferents posicions a dins del castell? Absolutament. Pinya, tronc, crossa... Absolutament. És un estudi que tinc pendent de fer i que, bueno, estem intentant revelar si el podem fer, de poder calcular el gasto energètic que tenen les posicions. Però per què? Molts cops es compara els castells amb l'escalada. Soc un ferm, és a dir, contrari a això. Castells i escalada només s'assemblen en posicions com a Cotxader en Xaneta. Que puges i baixes. Bueno, i en que puges i baixes, sí. Però a l'escalada, jo no conec cap escalador que s'assembli a la seva posició fer de terç a un 3 de 8. Perquè pujar de terç a un 3 de 8 és fer un moment de pujada i després aguantar una resistència d'abdomen. No té res a veure. I les forces són superdiferents. Exacte. I després, si ens posem, per exemple, en la situació d'un primeres mans, en quin esport consisteix en aixecar les mans durant 1 minut i mig o 2 minuts i aguantar una columna de 400 quilos sobre el teu cap? No hi ha cap esport que s'assembli a això, per tant, és molt difícil saber quin consum energètic tenim per poder ajustar al mil·límetre cada posició. No tenim aquesta informació. Tenim la informació de que els castells, doncs, és un assaig, podem fer 15, 17, 18 proves, castells nets, castells lligats, que duraran 2-3 minuts cada prova. Per tant, hi ha pics de consum. Què vol dir? Que hem d'arribar als pics de consum en un bon moment energètic. No és un esport que diguis, jo arrenco, no és una cursa de 10 quilòmetres, que arrenques al minut 0 i al minut 60 has tingut un gasto constant, sinó que és un gasto de pujades i baixades. Per tant, hem de tenir el múscul bé, hem de tenir proteïna al cos perquè es recuperi aquest múscul bé, que en el cap i a la fi, quan el cap de colla o la cap de colla a les 12 de la nit et diu ara farem una prova de 5 de 8, tu has d'estar preparat per apretar el cul en una prova de 5 de 8. Per tant, no pots anar amb els dipòsits buits i és un dels fallos que fem tots els castellers. Em sembla molt interessant tot això que estàs dient. Jo el mètode del plat no el coneixia i estàs ja contestant a moltes de les preguntes que tenia, així com de conceptes bàsics. Aquest mètode del plat, però, aquí entra una mica en conflicte, bueno, no sé si entra en conflicte o no, però què passa quan aquests horaris castellers ens alteren el ritme habitual i com ens podem preparar per això, per precisament aquest assaig de divendres, sí, molts carbohidrats, però després hauríem de sopar. No, això que fan moltes colles o almenys jo des de Castellers de Vilagràcia hi ha com una tradició dels dimecres anem a sopar a tal bar i els divendres es va a sopar a tal bar. Això afecta d'alguna manera? Això és la part més difícil dels castells i la nutrició, que tothom té unes tradicions, però que són unes tradicions modificables. D'acord. I òbviament abans de parlar les modificacions les aplico amb un mateix o amb gent propera. Jo des de fa 3 anys vaig modificar els meus horaris del divendres. Què vull dir modificar els meus horaris del divendres? Jo sé que el divendres és un dia molt exigent d'assaig com a casteller. 100%. Jo em trobava que jo arribava el divendres a les 11:30 de la nit, com que normalment a les 11 de la nit, 12, estic dormint, el meu cos el divendres a les 11 de la nit no funcionava. No tenia energia per aguantar les proves. Vaig modificar la meva rutina. Què vull dir amb això? Sopar abans de l'assaig. Jo necessito arribar al local, és a dir, jo necessito enfaixar-me amb els meus dipòsits musculars al 100% per poder rendir. Què vol dir això? Que hem de sopar a poder ser 1 hora i mitja abans de l'assaig, 1 hora abans de l'assaig. Ja em diràs, quina barbaritat. Perdona, ningú ha dit que sigui l'últim que mengis durant el dia. Ningú ha dit. Anem a adaptar-ho tot. Posem-hi. Un divendres normal. Tens el teu esmorzar, la rutina del matí, no l'alterem. Rutina de dinar, posem-hi. Fins a les 3 de la tarda, vale? Fins a les 3 de la tarda, que això podríem discutir, no? Aquests horaris mediterranis de la tarda, però... Cadascú dina l'hora que vulgui, però més o menys tots seguim un patró similar fins a les 3 de la tarda. Tenim assaig a les 8, posem-hi. Qui ha dit que no podem fer 2 berenars? També. No hi ha cap norma escrita, no?, de que s'hagi fet un berenar i que hagi... Vull dir, per tant, una adaptació molt fàcil. Si tu has dinat a la 1, 2, a les 5 te fas un berenar lleuger, un iogurtet, un petit entrepà, i a les 7 te fas un bon entrepà. I anem a seguir el mètode del plat. Què puc berenar? Havent de fer 50% carbohidrat, 25% proteïna i 25% fruita o verdura. Què t'entra aquí? Que a mi m'imagino de sobte doncs, un entrepà potser de pollastre amb enciam, amb tomàquet, per exemple. I alguna verdura més, sobretot per complir aquest 25% de verdura dins un entrepà. Un entrepà de pollastre amb samfaina. Que crec que sí. Et funciona perfectament. Una amanida de pasta. També. Una amanida d'arròs. Pots menjar molta diversitat. El que m'agrada del mètode del plat és que hem parlat de carbohidrats, no hem parlat de s'ha de menjar pa, s'ha de menjar arròs. No, el que et vingui de gust, el que et puguis permetre. Inclús, en el cas que sigui una família, tu fas una amanida de pasta, una miqueta de tonyina, una miqueta de tomàquet, pastanaga, pasta, tu fas un tàper gran i en pot menjar tota la família. El pare que va de segones mans, la mare que va de crossa, el nen que va de cotxador i la nena que va de quarta. Poden sopar tots el mateix i no és una gestió familiar molt complicada. I aquí està una miqueta la gràcia. Ens hem d'adaptar. Quan s'acaba l'assaig,
que tu has fet un consum, pots menjar alguna cosa. Aquí està la clau. Aquí comencem la recuperació per arribar bé el dissabte a plaça. Exacte. Si el post-assaig és menjar grassa pura, no ajudem a la recuperació. Ara, si el post-assaig és menjar una miqueta de proteïna, una miqueta de verdura o així, ens ajudarà a la recuperació muscular per l'endemà. I inclús la recuperació és l'esmorzar del dissabte. Un esmorzar que tingui aquest mètode del plat una altra vegada, que hi hagi un component de fruita i verdura, que hi hagi un component de carbohidrats i un component de proteïnes. Això, ara estic pensant en totes aquelles comissions d'intendència que sovint a vegades preparen pica-piques i sopars després d'assaig. Potser seria un focus d'atenció, no? El dir, és una manera d'introduir que les colles tinguin aquestes dinàmiques més sanes des del punt de vista nutricional i sobretot des del punt de vista de recuperació. Incidir, jo m'ho duc molt al meu terreny perquè és el que conec, Castellers de Vilagràcia. A vegades hi ha dos tipus de pica-pica post-assaig. El que diem de petroli, que és simplement comprar la quantitat de petroli industrial i ensorrar, i a vegades sí que quan ens ho volem currar fem entrepanets de diverses maneres. Podríem dir que els entrepanets estan millor estan molt millor. Que no, la quantitat de patates. Exacte, és a dir, cap i a la fi, les patates xips, tot això, bueno, és un aliment més, sí. Jo no nego mai cap aliment, però hi ha aliments que són millors i pitjors. No ens aporten res positiu, diguem-ho així, a la recuperació. Ara, una llesqueta de pa amb tomàquet i una miqueta de pernil salat, doncs sí que t'aporta la recuperació muscular i sí que ens ajuda a estar millors per l'endemà al pati. I per demà tot allò que haguem de fer a plaça. Anem a parlar d'un altre, ja per acabar aquest repàs, diguéssim, una mica de conceptes bàsics. Des de la nutrició, una part molt important també, que és la hidratació. A nivell d'assajos, sobretot en aquesta dinàmica habitual. Tu, pel que has pogut comprovar, creus que ho fem bé, això dels castellers, d'hidratar-nos i beure aigua, o no massa? Et diré més, no és que ho fem malament, sinó és que en molts casos ens deshidratem durant l'assaig. Què vull dir? Quants castellers coneixes que abans de començar l'assaig consumeixen algun tipus de beguda que té alcohol? N'hi ha. Cada cop menys, Cada cop menys. Sí, totalment cert. Cada cop menys, però n'hi ha. Sí. N'hi ha. Hem de tenir el concepte que l'alcohol ens deshidrata. Ens deshidrata, que és molt important això. Què vull dir? L'aigua ens hidrata, l'alcohol ens deshidrata. És dolent beure una cervesa? No he dit això en cap moment. He dit que si volem estar hidratats, la cervesa ens deshidrata. Per tant, els castellers, un problema que tenim greu és que durant l'assaig en molts casos no controlem la nostra hidratació. Perquè la faixa m'apreta, perquè no sé què. És importantíssim que durant l'assaig bevem. Hi ha algunes colles cada cop més que fan una cosa que és fantàstica, que jo soc un gran defensor, i són les begudes amb amb electrolits. D'acord. La beguda amb electrolits ens ajudarà sempre, sobretot aquests assajos més calorosos de mes de juliol i agost, que estem suant molt. Quan suem nosaltres perdem sals minerals. Al perdre sals minerals, la possibilitat que hi hagi rampes o que el múscul quedi com garrativat és molt major. Si fiquem petites dosis de begudes amb electrolits i amb sals minerals, evitem això. Per tant, fem que els castellers i castelleres puguin rendir millor durant tot l'assaig. Quina recomanació general jo diria? Més o menys, en un assaig de 2 hores, tots els castellers haurien de beure, com a mínim, mig litre d'aigua. Com a mínim. A partir d'aquí... Sí, la base seria, sempre que vagis a assaig, pensa que t'has de beure una ampolla de mig litre i... Sí, i després això, com a mínim, Sí, com a mínim, perquè no és el mateix un assaig del mes de novembre, els mesos de juliol, depèn de les proves, però sempre beure, inclús que no tinguem set. En el moment que tenim set ja estem deshidratant-nos. Hem d'intentar sempre fer glopets d'aigua petits i anar bevent entre prova i prova un glopet d'aigua. Molt bé, això jo crec que són consells que ens podem aplicar tots, perquè jo crec que tots ara mateix estem fent una mica la reflexió interna de a la meva colla, ho estem fent lo suficientment bé? Jo ho estic fent lo suficientment bé? Des de que comencem a parlar d'aquest tema, que deu fer 2 anys, jo m'he fixat molt amb les colles i en el fons com a casteller coneixes molt la realitat de casa teva i molt poc la resta de realitats perquè no veus els divendres. Correcte. La primera cosa que em va sorprendre és que nosaltres, a Reus, tenim molt instaurat que la canalla ha de sopar entre assaig de canalla i assaig general. I es para el món perquè la canalla tingui mitja horeta per sopar. Cosa que em sembla excel·lent, perquè el sopar de canalla, a banda de la nutrició que els hi aporta, et dona molta informació. Si un nen que normalment menja molt no menja... Aquestes coses et donen molta informació que et poden detectar els nervis així. Doncs em vaig adonar que grans colles és impensable que pari l'assaig perquè la canalla mengi. Un concepte que jo tenia com molt assumit i que crec que és fonamental que els nens que han començat o els nens que han començat a les 7 de la tarda a assajar tinguin un moment de break per menjar qualsevol cosa i seguir, hi ha colles que no ho fan. Igual que m'ha sorprès molt gratament com ha disminuït moltíssim el consum de begudes alcohòliques previ a un assaig. Sí, jo això crec que... Tots els locals
la gran majoria de locals que tenen un bar associat, abans de l'assaig veies molts botellins amb el coll vermell d'Estrella Damm. Cada cop veig més colls blaus de Freedom i colls grocs de Freedom Lemon. Jo cada cop que al local veig la gent i som més els que bevem una Freedom Lemon abans de l'assaig, em fico més content, perquè és una mostra de consciència, de voler estar millor. I no tinc res en contra. I jo sóc el primer que quan s'acaba l'assaig em faig la meva Estrella Damm fresqueta i la gaudeixo amb els meus companys d'assaig i comento l'assaig. Però abans de l'assaig, per responsabilitat amb la canalla que tenim dalt i per responsabilitat amb el nostre propi cos i amb tot el que hem de rendir, crec que estem fent passos endavant molt i molt grans tot el món casteller. Sí, això és, jo crec que molt interessant, sobretot perquè a mi m'estan venint moltes reflexions i precisament al voltant d'això, com jo havia viscut una època, quan vaig entrar a Gràcia, de que quedàvem per fer una birra. Totalment. I no, que sí, això crec que els novatos d'ara no ho fan. Potser no els hi tinc l'ojo echado, però jo diria que ara mateix no ho fan. Jo crec que es fa i té un component social molt important. És a dir, vivim en una ciutat mediterrània, la ciutat mediterrània, el component social és el menjar i el beure. Socialment, el Mediterrani és menjar i beure. I jo sóc partidari d'això al 100%. Però si fem petites modificacions podem guanyar molt sense perdre el component social. Nosaltres seguim quedant a les 7 de la tarda, abans d'un assaig, però consumim molt menys alcohol del que es consumia anteriorment. Que, òbviament, hi ha gent que no té una consciència en aquest sentit i, tothom és lliure de fer el que vulgui. Però cada cop veus més gent amb més consciència en aquest sentit. I, sobretot, persones que tenen posicions claus en tronc o gent que es preocupa del seu estat físic a l'hora de fer castells, veus que han millorat molt en aquest sentit. I a mi és una cosa que em dona molta esperança perquè penso que el límit dels castells els marquem els castellers i castelleres. Fins ara no es cuidava res, o fa uns anys no es cuidava res, mica en mica es comença a cuidar el físic, i ara ja estem al següent pas, que és cuidar l'alimentació. El que hem vist a la història de l'esport, antigament els ciclistes fumaven quan arribaven dalt d'un port de muntanya. I hi ha fotos que són acollonants de veure allà fotent-li, no? A un cigarret allò a la baixada. Sí. Cada cop aquesta imatge ara ja és impensable. Però abans d'això hi ha hagut com un procés que, amb uns anys de diferència, els castells l'estem seguint. Que és que la gent va al gimnàs a entrenar específicament per fer castells i per arribar bé físicament a fer castells. Després d'això la gent ja comença a cuidar l'alimentació, però què passa? Que com que la gent veu que hi ha una millora, que cada cop se senten més forts, està allà. I que els castells... Està allà, i ho expliquen i és una manera que la resta també I que els castells i castelleres tot té un component, per molt que sigui una activitat col·lectiva, d'egocentrisme i de competitivitat. Tots tenim clar quina és la posició que més ens agrada ocupar en un castell. I quan dones el màxim arguments possibles perquè la tècnica et posi en aquella posició, amb assistència, amb bon estat físic, amb bon estat mental, amb bon estat nutricional, doncs disfrutes més fent el que fas. I al cap i a la fi, potser no ets millor que un altre casteller per ocupar aquella posició en aquell moment tècnicament, però la falta tècnica la supleixes amb condició, amb saber estar, amb altres coses. I també són motivacions que ens fan millors a tot el col·lectiu. Jo, o sigui, celebro tot el que estàs dient i t'estic escoltant amb les orelles ben grosses, intentant memoritzar-ho tot. Quan surti aquí segurament recuperaré aquesta entrevista per tornar-hi jo, per planificar bé abans de cada assaig i una mica començar a introduir aquests temes també en el dia a dia. Deixem de banda una mica el que és la setmana i centrem-nos en aquest dia especial, el dia de la diada, com podria ser avui, que et torno a dir, moltes gràcies a ser aquí, crec que avui al cap després ja el tindràs a una altra banda, però centrem-nos en la diada i parlem de primer de tot d'un tema que van molt lligats encara avui en dia al fet casteller, que són els esmorzars de forquilla, no? Els esmorzars de forquilla i aquests grans tiberis que fem abans de diades importants. Necessito opinions aquí. Crec que és la pregunta que més vegades m'han fet parlant de castells i nutrició, que és clar. Esmorzar de forquilla. El seguim fent, Jo sempre dic el mateix. Jo sóc el gran defensor dels esmorzars de forquilla, fins i tot des del punt de vista nutricional. Anem a ficar un exemple. Vinga. Actuació a les 12 a 1 del migdia. D'acord. Esmorzaré un got de llet amb cereals a les 9 del matí. Ho sento, a les 12 del migdia el teu múscul no té ni got, ni llet, ni cereals. No té res. Per tant, quedaré per esmorzar a les 12 per ser a la una plaça uns callos? Home, no cal. Però quedaré per esmorzar a les 10 i em faré uns fesols amb una botifarra o una llonganissa i uns tomàquets a la brasa i acabaré fent-me un cafè amb llet? Inclús ho acompanyaré tot això amb una frida? Ei, endavant, felicitats. Estàs fent una càrrega perfecta per arribar a les 2 del migdia, quan et toqui fer el castell de tercera ronda, en perfectes condicions. Dintre els esmorzars de forquilla, partidari al 100%. Hi ha moltes opcions d'esmorzar de forquilla. N'hi ha que són millors a nivell nutricional i n'hi ha que són pitjors. Però si fem una bona selecció, em sembla una estratègia nutricional per arribar bé a la plaça, fantàstica.
Tens algun preferit? Algun lloc que penses, hòstia, aquest seria el meu plat ideal abans? Jo, el plat ideal abans de fer castells és botifarra amb seques. El tens programat, avui? Avui no, però perquè avui actuem a la tarda. Exacte, però mira, és diferent. Mira, parlant d'això, doncs, jo que tinc l'estratègia com molt clara, no?, per avui, doncs la meva estratègia d'avui és fer-me un plat de pasta amb oli d'oliva i pistatxos, però perquè és càrrega de carbohidrats. Després menjaré un entrecot de porc, perquè necessito proteïna, i ho acompanyaré tot d'una amanida de tomàquets de l'hort. Molt bé. Vull dir, tan senzill com això, però vull que sigui un dinar molt net, que no carregui el meu estómac amb salses o així, perquè tingui una digestió molt fàcil, i a les 5 de la tarda, que he d'estar enfaixat, que estigui perfecte. Inclús si puc, doncs a mitja tarda, abans de baixar a plaça, doncs em faré un cafetet o així, per acabar d'estar a punt. I durant la diada m'ocuparé d'anar bevent aigua entre ronda i ronda, i inclús si puc prendre'm alguna cosa o així, i si puc menjar alguna cosa, perquè avui serà una diada molt llarga, si puc trobar algun trosset de fruita o així, també me l'aniré menjant. Parlem, ara que has tret el tema, no hem parlat d'abans de la diada, aquestes recomanacions, anem a parlar del que passa en la diada a nivell nutricional, sobretot unes diades com les d'avui, no? Aquestes diades que, bueno, jo sé, que s'intenta que siguin curtes amb protocols a plaça i s'intenta fer-les el més lleugeres possible, però la realitat és que avui potser és una diada de 3 hores i mitja si tot va bé a la primera, o potser estem basats a 5 hores de diada. Com preparem el cos per aquesta marató? Primer, mira, tu has dit un exemple molt clar. Què fa un maratonià abans de sortir a córrer? Fer una càrrega de carbohidrats, que és el que hem de fer els castellers per resistir totes aquestes hores. Durant l'activitat, beure aigua. Més o menys hauríem de beure uns 300 mil·lilitres d'aigua cada hora d'activitat, que estem a plaça, més o menys. Si podem intercalar alguna peça de fruita és fantàstic, perquè ens ajuda a tenir un pic de glucosa, sucre, allò de dir, mira, actua aquella colla i vaig jo, doncs em faig mig plàtan o mitja poma o així per estar al 100%, i en cas de que ho necessitem, perquè tens més gana, pel que sigui, canalla, per exemple, o un entrepanet, fins i tot, una diada així llarga, un entrepanet, una barreta de cereals, coses així que ens ajudin a mantenir el ritme. El que comentàvem abans, si hi ha consum d'alcohol durant la diada, el que estem fent és deshidratar-nos, però no té res de dolent, per exemple, consumir una beguda ensucrada que ens pugui donar un pic de sucre i un pic de cafeïna, doncs tampoc, una mica el que el cos et demani en cada moment, però sobretot beure aigua i menjar. Jo, per exemple, hi ha molta gent que durant l'activitat li agrada menjar fruits secs. Personalment no m'agrada massa, però perquè tenen una digestió molt lenta i que et poden condicionar. Però també cadascú ha de conèixer una mica el seu cos. Exacte, i el que li demana, el que li va bé. Exacte, hi ha gent que està molt acostumada que fa activitats llargues de muntanya i menja avellanes o així, doncs perfecte. Però, bueno, cadascú una mica el que li escolti el seu cos. Al meu cos li entra molt millor, per exemple, un mig tros de taronja, d'un altre li entrarà millor les avellanes. Doncs mira, cadascú és lliure de triar una miqueta el que vulgui. Jo, recuperant això, penso en totes aquelles colles que han introduït això i que a les diades llargues donen fruita als seus castellers. Forma part una mica de la seva raó, o sigui, de la seva litúrgia en la diada, de tenir molta consciència de donar fruita. És una recomanació, no?, que faries. Totalment i absolutament. A més, són colles que generalment envejo molt que ho facin, perquè el que estàs potenciant és que els teus castellers estiguin bé. Ja, has de tenir recursos, també. Inclús, no recordo la colla, però hi havia una colla que ficava com comissió nutricional a l'esquena, allò com sanitaris, era comissió nutricional i es dedicaven a això. Fa molts anys que a professors de Mataró portaven les iaiabosses als concurs que et donaven per anar durant el concurs. I era com, aquest tipus de gent t'està donant un valor afegit brutal a la colla. I totes les colles penso que tenim gent amb la capacitat de fer aquesta feina, però que a vegades no els tenim en compte per fer-ho, perquè tots tenim aquelles mames o papes o persones més grans que potser no es poden ficar a la pinya, o persones joves que per algun problema o per un punt psicològic no volen fer un castell. Hosti, doncs dedicar 2 o 3 persones a que ens donin fruita durant l'assaig, per exemple, nosaltres hem instaurat bastant, tenir fruita al mig de l'assaig, és que et dona un plus brutal, perquè fas un break mental, xerres amb algú i en lloc de xerrar i acompanyar això de depèn què, ho acompanyes amb un tall de síndria que t'està carregant una mica d'hidratació, t'està donant un puntet de sucre i és com, vinga, seguim. I això les colles que vaig fer a la diada és com, xapó, molt i molt bé. Tornant al tema de la diada i recuperant una cosa que has dit abans, que també m'ha semblat molt interessant, aquesta cosa entre rondes, que crec que també s'està reduint, del fer una estrella entre ronda i ronda. Tu això ho has viscut, no? Sí, i tant, ho hem vist totes les colles, i qui digui que no menteix. Correcte. Ho has fet?
Sí, i tant, ho he fet. Jo també. Ho he fet, i no s'ha d'amagar. També és veritat que tots quan, bueno, en el meu cas, quan vaig començar a fer castells, tenies una consciència i ocupaves unes posicions que potser t'eren més laxa, a la mesura que has anat entrant cap de cop més endins dels castells, has pres més consciència, doncs canvies molt el teu dia a dia i canvies molt la teva manera de fer castells, i és una mica el que comentava abans, no? I ara, per exemple, no se'm passa pel cap fer una cervesa durant una diada. Entre rondes. Després sí, després sóc el primer i no tinc res en contra. Però abans i durant, no m'agrada. Si algú ho fa, doncs no li diré res. Si algú veig que em porta alguna de més, li diré, sisplau, treu-te la camisa i surt de la plaça amb molt de respecte, però no és l'espai per fer-ho. Després ens trobem de festa i fem una cervesa, tranquil·lament, no hi ha cap mena de problema, però durant els castells millor que no. A banda de que nutricionalment ens deshidrata, patapum. Bueno, té un punt psicològic o un punt moral que a alguns ens costa més, a alguns ens costa menys. I ja et dic, jo he sigut el primer que ho he fet. I no... Però bueno... Però, bueno, també celebrem que això, diguéssim, a poc a poc estigui... No desapareixent, però bueno, reduint-se... Jo crec que s'ha reduït molt. De com era fa 8-10 anys ara, jo crec que ha canviat bastant la situació del consum d'alcohol a les places. Sí, jo n'estic convençut, com una anècdota així, quan jo tenia responsabilitat amb els castells de Vila de Gràcia com a cap de colla, recordo anar a una diada, era 9:30 del matí, i veure 3 castellers arribar amb una llauna de mig litre i pensar, home, això postpandèmia, potser que ja no toca, no? Però ja ho veus, no? Que potser imatges que abans tampoc eren tan estranyes, ara ja és com... Estàs fora de lloc. I jo crec que cada cop ressonen malament amb més persones, que potser és una mica l'èxit d'aquesta consciència col·lectiva. Sí, totalment. Hem repassat el que passa durant la diada i jo tinc un parell de preguntes més per això de nutrició i castells sobre el després i els àpats de colla. No? Una mica, per començar pel després d'una diada, tornem una mica al mateix, és com arreglem el fet de dinar a les 5 de la tarda, dinar a sopar, avui no sé quan soparàs tu, espero que aviat i que la diada... Tant de bo que sigui a les 9. Bé, això significarà molt, però ja veurem, no ho podem. Sí, veiem, el sopar al cap i la fi, una miqueta el mateix que abans, un sopar normal i corrent, si volem ficar una miqueta més de carbohidrats per acabar de recuperar. Jo, mira, ara, l'última diada gran que vaig tenir, vaig sopar sushi i va ser un sopar excel·lent. En plan, el cos va respondre molt bé, a més va fer coixí per la festa de després i tal, i és allò que dius, ostres... Era un restaurant d'aquests de anar tot el que vulguis? No. Són molt perillosos. No. Era una safateta allò de sushi, no sé, 10-12 peces i ja està. Però, ostres, no ho havia fet mai i va funcionar molt bé. Una altra cosa és un bufet lliure, que ja és un tema una miqueta diferent, però al cap i a la fi, els àpats populars de colla, aquest del dinar de fideuà a les 5 de la tarda o arròs, és fantàstic. Sí, és fantàstic. Defensor, Totalment defensor. D'aquesta tradició i d'això. Sí, a més, és el que dic, tenen un component social molt xulo, que per mi és super important. A banda, bueno, també crec que és un exemple, no?, pels petits, que petits, grans, tots mengem el mateix, dinem junts, xerrem, estem a la taula, té un component psicològic i social molt més important, que ens ajuda molt. I a nivell nutricional, és que clar, menjar un plat de macarrons, menjar un plat de fideuà, què tens? És glòria. I més quan estan cuinats amb aquestes paelles gegants que li afegeix molta fantasia. N'has cuinat algunes, tu, d'aquestes? N'he cuinat algunes. I de fet... Com a excel·lent cuiner, a part també de nutricionista. Sí, he fet algunes. I algunes que venen, perquè aquest mes d'octubre, cada cap de setmana tinc que anar a cuinar. Et toca, Sí. Ara la setmana que ve a Sants, després a Gràcia, després a Reus, vull dir que... Molt bé. A Gràcia on? A la trobada de bastoners. Trobada de bastoners? Sí, no sé. Anava a dir, m'apunto. Amb els bastoners, no ho sé. Bueno, no, que els estimo. Amb els bastoners de Gràcia? Sí. Ah, molt bé. Són maquíssims. Una abraçada aquí per les bastoneres de Gràcia. Bé, alguna cosa que vulguis afegir? A mi el que m'ha quedat clar de moment és... O sigui, jo el concepte del plat, d'un plat, m'agrada molt, jo això no ho coneixia. O sigui, moltes gràcies per compartir-lo. I sobretot, no, aquest consell general de, per favor, tinguem més consciència amb l'alimentació dins del món casteller. Però tinguem més consciència perquè ens fa millors. No perquè sigui vital o fonamental. No. Si volem millorar com a colla, si volem millorar com a castellers, és un punt que podem treballar. En molts casos ens obsessionem molt potser en millorar, depèn de quines coses que són molt complicades de millorar, i no ens centrem en millorar l'alimentació, que és una cosa que fem tots, que és superfàcil de millorar amb petits esforços i que ens dona un gran benefici de millora.
i que també aquest doble sentit que podem millorar tant des de la voluntat i l'esforç individual com també pot ser la mateixa junta administrativa de les colles com s'ha introduït altres temes de millora social dins les colles que a poc s'hi prengui més consciència també amb el que mengen els seus castells. Però pot millorar tot i pot millorar fins i tot els bars de les colles aplicant plats una miqueta ben dissenyats, una miqueta, vull dir, nosaltres, per exemple, fa uns mesos des del bar van incentivar els entrepans express, que són entrepans ja fets per abans de l'assaig, és una millora molt gran. Que tu diguis, ostres, no em dóna temps de fer-me un tàpers, igual vaig allà i per 4 o 5 euros tinc un entrepà fantàstic fet. Impulsar plats saludables o plats saludables, i no hem d'entendre que saludable és un plat de patat i bajoca soso. Exacte. Vull dir, hi ha moltes coses que són saludables i molt ben fetes, però que és una cosa no de l'individu, sinó del col·lectiu, no? Que si tots fem petits canvis i petits passos podem millorar moltíssim tots generalment. Jo no em vull deixar de dir, també, ara que has dit això, que no falta menjar patata i bajoca, que, clar, tenim l'avantatge, nosaltres aquí, de tenir la dieta mediterrània, que és no, tu ets expert nutricionista, i parlem un moment ara de dieta mediterrània, el meu apunt és dir que la dieta mediterrània, com els castells, també està declarat com a patrimoni material de la humanitat per la UNESCO. Vull dir que allò que mengem cada dia, saps? O sigui, nosaltres ara mateix doble patrimoni de la humanitat, tant pels castells com per allò que mengem, si ho fem bé, sobretot. Sí, la dieta mediterrània molts cops ens omplim la boca de dieta mediterrània i la majoria de gent la fem fatal, la dieta mediterrània. Sí, això també però la dieta mediterrània ben feta, que té coses fantàstiques, la gran majoria, ostres, és que ens dona beneficis a tots. Jo, per mi, no n'hi ha cap millor en el món. No. La millor alimentació que hi ha és la mediterrània, amb molta diferència. Jo t'he de dir que vam tenir una experiència ara a Castellers de la Vila de Gràcia que quan no tens la dieta mediterrània la trobes a faltar, que vam anar de viatge a Montreal i els 3 dies, ni els 3, els 2, et puc assegurar que el 80% de la colla estava fins als collons del menjar que tenia a Montreal i trobàvem a faltar un pa amb tomàquet amb una mica d'embotit. Us haguéssim fet una fideuà, després d'actuar. Home, és que va ser durillo, Això, una dieta d'orilla, la sensació que hi havia patates fregides a tot arreu. Sense que ho demanessis, tu anaves a qualsevol lloc i patates fregides per esmorzar a l'hotel. Hi havia una espècie de patates fregides segurament amb un oli de motor dels anys 80, i realment la sensació aquesta de ho estem trobant a faltar. Tots els que es viatja o així, sempre el primer que trobes a faltar és el menjar, perquè estem molt ben acostumats al menjar i l'accessibilitat que tenim al menjar. Clar, és que... És a dir, aquí ara mateix trobar fruita, trobar verdura, trobar cereal, trobar ous, peix, tot això és molt fàcil. Depèn d'on estàs del món, és complicadíssim trobar qualsevol cosa que estigui bé. Bé, moltes gràcies. Alguna cosa més que vulguis afegir, alguna reflexió final? Jo simplement sí que em quedo amb això, que és molt xulo, que des que ens hi hem ficat una mica al focus, crec que cada cop estem fent passos més endavant, estem fent molta divulgació des de la coordinadora, des de les diferents colles. En el meu cas he anat a diverses colles a parlar de nutrició. Tenim un company dels Minyons que també fa molta divulgació de nutrició en altres aspectes que són importants. I vull llançar ja una llança molt forta en el sentit de no ens hem d'amagar que hi ha molts trastorns de la conducta alimentària dintre el món casteller, però potser hi són per desconeixement de què s'ha de fer. I de com actuar. I de com actuar. Però crec que el primordial és fer divulgació, explicar què podem fer, explicar com podem millorar. Tot això ens evitarà els trastorns de la conducta alimentària, ens farà millors castellers i ens farà funcionar millor a tots i totes, que al cap i a la fi és el que volem i el que necessitem. I que, per sort, som molts professionals del sector que estem dins dels castells i fent castells, i som molts professionals del sector que tenim ganes d'ajudar la gent i ensenyar i comentar. I a mi 50 persones m'han vingut a fer alguna pregunta i mai he dit que no, a dir, ostres, mira això, mira l'altre, perquè tots ens fa millor resoldre aquest tipus de preguntes. Jo crec que és una gran sort, perquè un dels principals també motors d'aquest canvi has estat tu, has fet molta pedagogia, o almenys avui ho tornes a fer un cop més. Només un apunt per tots aquells castellers i castelleres: si voleu demanar un taller de nutrició per la vostra colla, ho podeu fer a la intranet de la coordinadora. Totalment. Sortirà moltes vegades avui la intranet, no havia sortit encara, però jo em toca anar-ho dient, perquè per això em paguen. És broma, ningú em paga aquí. Moltes gràcies per parlar de nutrició i castells. Ens queden 5 minutets, i jo aprofitant que has vingut avui fins aquí, fins a Tarragona, sabent que tens el cap a Reus, parlem d'alguna altra cosa, com per exemple, és que fa molta il·lusió tenir-te aquí, perquè per mi, a part de referent en nutrició, també ets un referent de la ràdio dels castells, i avui estem celebrant aquestes 15 hores de ràdio i castells, i jo he de dir que
que a mi em veu enamorar quan feia. I vull recordar un moment aquell meravellós programa que era la Polca Castellera. Què ens pots dir d'això? Què recordes? Bueno, va ser un projecte molt xulo, no? Amb dos amics que vam dir... Teníem ganes de parlar castells d'una manera diferent, d'una manera més desenfadada, més sense potser tants tòpics, parlant sense pèls a la llengua. Van ser 3 anys, ens va enganxar la pandèmia pel mig i, bueno, un punt d'immaduresa, no?, també a l'hora de fer les coses. Una mica canalles. Sí, però bueno, jo tinc molt de carinyo en el fet de que vam obrir una via, vam obrir una porta que potser ningú s'havia atrevit, perquè fins a aquell moment els castells i la comunicació era una cosa com molt seriosa, molt quadrada, molt tot allò. Nosaltres ho vam fer malament en molts aspectes, però també vam ensenyar que generava interès parlar de castells d'una manera diferent. A més, després d'allò, han sortit altres programes, han sortit altres coses, he vist molta gent que s'anima a fer, o moltes colles fins i tot, que tenen els seus propis podcasts, que parlen de castells d'una manera diferent, i tots tenen el seu punt d'interès, no? Doncs la Polca potser era el més punky o el més juanchi, però bueno, era el que ens va sortir en aquell moment, ens ho vam passar superbé i va arribar un punt que vam decidir que havíem madurat i que volíem sortir d'aquells personatges, perquè al cap i a la fi la Polca érem 3 persones fent 3 personatges, que a vegades la gent li costa una mica dissociar la persona del personatge, no? Correcte. I tots els que ens coneixen de prop saben que, bueno, hi ha una part de veritat a la Polca i una gran part de mentida a la Polca. I mira, doncs, el xulo és que els 3 seguim fent castells a les nostres colles, que encara hi ha gent que recorda aquells directes divertits, no? Algunes bromes o així, però mira, tot té un punt. Jo recordo una ressaca molt especial a la plaça de la Vila de Gràcia, amb una polca directa. I per sort, no has acabat aquí, ara estàs amb la Figuereta, també, un programa apassionant. Jo sóc fan des del dia 1 de la Figuereta i després més tard tindrem aquí la representació de l'Aina i de l'Eli amb nosaltres. Sí, al cap i la fi, doncs mira, arrel de la Polca, l'Aina i l'Elisenda tenien un programa que es deia La Faixa, i en un moment una mica el nostre projecte s'havia parat, el seu s'havia parat, l'Aina va dir, què us sembla si engeguem un podcast que sigui una miqueta diferent i parlem de castells d'una manera diferent, com que quasi tothom fa el post, fem-la al previ a les diades, i aquest punt més picanton de la Polca el blanquegem, el tractem d'una manera diferent, però parlem de safareig, parlem d'altres punts, i ara estem ja acabant la 3ª temporada, si no vaig equivocat, vull dir, un programa que, ostres, estem molt contents, els 3, és molt xulo, perquè crec que s'ha convertit una miqueta en un referent de parlar castells d'una manera diferent i potser d'arribar a un públic més jove, a un públic a través de xarxes que potser a vegades costa una miqueta més de fer amb els programes, més de reflexió, més d'anàlisis, i en el fons hem arribat molt més lluny del que ens esperàvem. Fins i tot l'any passat vam guanyar un premi sonor, que és com... Enhorabona. Que va ser com molt xulo, no? De dir, ostres, va ser molt guai. És un reconeixement, no la Figuereta, sinó al mundillo de la comunicació castellera i en el mundillo de dir que les coses es poden parlar de moltes maneres. I que potser hi haurà gent que trobarà que la Figuereta no està bé per parlar de castells perquè fa bromes i perquè parla del safareig i parla d'això, però també és part dels castells. Els castells, per sort, són molt més que gent enfilant-se damunt dels altres per aconseguir un objectiu, sinó que hi ha tot un món al voltant que també forma part dels castells i també se n'ha de parlar perquè és superxulo, superinteressant i enriqueix molt més el patrimoni que generen els castells. Ai, que bé que parles, que bé que ho fas, Joel. Moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Que vagi molt bé avui la diada. Esperem que sí, per nosaltres i per totes les colles que venen. I per totes les colles que venen. Sí. Hem vist diades molt interessants últimament, amb tot descarregat, com la diada de Mercè, amb defenses èpiques dels castells, i la bona sensació que et queda després d'una diada així de... Ai, que bé, tot descarregat. Mira, ho parlàvem aquesta setmana a la Figuereta. En els 2 últims caps de setmana, sense comptar les diades entre mig, 3 caigudes, amb totes les actuacions, 3 caigudes. Em sembla un registre extraordinari que espero que cada cap de setmana i el que queda de temporada puguem seguir amb aquells números, perquè vol dir que les colles estan treballant molt bé els patis d'assaig, que porten castells molt asseguts i quan es compliquen hi ha un marge suficient com per poder-los treballar i poder-los descarregar en comoditat.